Sí, gràcies. Aviam, nosaltres ens hem quedat de pedra en assabentar-nos d'aquesta proposta, d'aquesta candidatura a través d'una moció. Aviam, això no és una proposta de Junts i d'Esquerra, és una proposta que ha fet la Fundació Catalana per l'Esport a tot el territori del Pirineu. Per tant, a tots i a totes, no a uns partits en concret. Això hauria... Senyora presidenta, deixi'm acabar, sisplau, la meva intervenció. Gràcies. Llavors, nosaltres no entenem com ens podem... Una idea tan bona, tan positiva pel territori, amb aquests valors que promou tant la Federació Catalana de l'Esport com la Federació de Capitals i Ciutats Europees de l'Esport, tot aquest foment del valor de l'esport, etc. I la visibilitat que donarà del nostre territori en el cas que acceptessin aquesta candidatura. És una proposta que evidentment que hi estem a favor. Creiem que l'òptim hagués sigut presentar la moció conjuntament. Nosaltres ens haguéssim adherit a aquesta moció des del moment 1 d'haver-ho sapigut i creiem que se'ns hauria d'haver informat d'aquesta candidatura. A més, estem parlant d'una candidatura per l'any 2023, és a dir, crec que temps hi ha hagut de sobres, el que poder ha faltat és voluntat d'incloure també el partit de l'oposició en aquest projecte. Creiem que hem de començar a fer més política consensuada, més tots a una, no ens en sortirem de la despoblació i dels problemes que tenim si no ho fem junts. Compteu amb nosaltres en tot allò que sigui bo pel territori. Nosaltres donarem suport a aquesta moció, però volíem deixar sobre la taula que el que s'hauria de fer és haver-nos-ho explicat, que ens hem enterat per aquesta moció i s'hagués pogut presentar amb acord de ple aquesta proposta perfectament abans. Moltes gràcies.